Serà passat demà i no avui, tal com estava previst, quan no es podrà accedir a urgències per aquest vial. Només podran fer-ho i a través de l'aparcament general, els vehicles d'emergències i els cotxes que traslladin pacients. Així les coses, avui únicament estava prohibit aparcar a banda i banda del carrer d'accés a urgències, si bé els usuaris en general s'han votat la restricció. Jo el tenc aquí davant i el dia de llevar i no el lleu. No me dóna la gana de banyar-me tot a més. Per llevar el cotxe més, veig que n'hi ha molt, si se n'han de dur tots, tindran una estona de feina. La gerència de l'hospital admet que la reforma circulatòria integral no s'ha acabat d'aplicar, però que està enllestida. Si no hi ha canvis d'última hora, dimecres, es vial, es carrer que du a urgències quedarà tallat per lo que seria la carretera de lo que li deien la carretera de Conies, i d'altra banda, per lo que seria l'entrada a través del pàrquing de l'hospital, només podran accedir en aquell carrer ambulàncies o cotxes particulars que duguin malalts a urgències. En aquest sentit, la circulació de vehicles ja se veu molt restringida. Les obres d'ampliació del mòdul d'urgències han de durar 15 mesos, però clar, això suposarà d'eliminar temporalment 50 places d'aparcament. Aquí fa molta falta i nosaltres que estem acostumats així m'ho anirà molt més malament. No s'havia de llevar per anar bé això. Fatal, com sempre. Sempre va malament d'aquí. Falta un aparcament, però per mi n'han de fer més. Durant el temps que duri l'ampliació, els usuaris han de saber que els malalts podran accedir a urgències amb un únic acompanyant.